L'osteoporosi és una malaltia que s'associa amb un augment del risc de fractures perquè hi ha una fragilitat dels ossos. Les manifestacions normalment no donen símptomes, però són les fractures, i el tipus de fractura que ha de fer sospitar aquesta malaltia són les fractures de canell, les fractures de l'húmer, les fractures vertebrals, pelvis i la fractura de fèmur. L'osteoporosi és freqüent. De fet, una de cada tres dones, després de la menopàusia, tindrà una osteoporosi, i de fet el 40% de les dones a partir dels 50 anys tindran fractures associades a l'osteoporosi. Però a més també tenim que pensar que només no és un problema només de dones, sinó que els homes també la poden patir, i un de cada 5 homes també tindrà una fractura associada a l'osteoporosi. L'osteoporosi té un tractament molt eficaç, això vol dir que té la capacitat de reduir el risc tant de la primera com de les properes fractures. I jo voldria donar tres punts bàsics. El primer és aquest, l'eficàcia. El segon punt és que amb les mesures generals, doncs, de prendre calci, amb la dieta, exposició al sol, els malalts, les malaltes que tenen osteoporosi, no n'hi ha prou. Han de fer tractament farmacològic. I el tercer punt és que no tots els fàrmacs són iguals, n'hi ha de diferents tipus, i per tant el metge sabrà adaptar millor a cada persona el tractament que li convé més. Hi ha dues grans famílies de tractament. Una família és la que nosaltres els metges denominem antiresorptius, perquè el que fan és disminuir la resorció, la destrucció de l'os. I l'altra es diu osteoformadors, perquè el que fan és estimular la formació d'os. Tots aquests fàrmacs són eficaços, però cada un d'ells té les seves pròpies característiques. Amb les mesures generals, que es recomana una bona ingesta de productes amb calci, una bona adequada exposició a la llum del sol, molts cops no n'hi ha prou. Per tant, en aquests casos, el metge recomanarà comprimits, suplements de calci amb vitamina D, per just arribar a les necessitats diàries. Doncs, encara que sembli estrany, molts pacients no prenen el tractament o no es posen les injeccions, etc. I crida l'atenció que després d'anar al metge, després de fer-se tots els estudis, de la despesa, etc., el pacient no fa el tractament o no el segueix bé, amb la qual cosa no li és eficaç i no serveix de res. Per tant, és molt important cridar l'atenció a això, que, sisplau, el pacient segueixi el tractament.